Aquestes dues cares resumeixen el que va ser el partit. Espanya va ser incapaç d'aturar l'encert dels eslovens, que acabaren el primer quart amb 6 de 8 en tirs de 3. Una estadística que contrasta amb el 0 de 7 d'Espanya. Tot i això, el desavantatge al final del primer quart només era de 6 punts gràcies a Ricky Rubio primer i a Pau Gasol després. El pivot català acaba com a màxim anotador del partit amb 16 punts. A Eslovènia varen ser 5 els jugadors que assoliren els dobles dígits. Malgrat aquest triple, Espanya va aconseguir aturar Dragic, però amb qui no va poder va ser amb Luka Doncic. L'escorta del Madrid presentà la seva candidatura a dominar el bàsquet FIBA els pròxims anys. Va acabar amb 11 punts, 12 rebots i 8 assistències i lidera Eslovènia cap a la seva primera final. Al segon quart, Espanya va millorar els seus registres. Començaven a entrar els triples. Un el va clavar Joan Sastre. Varen ser els 3 únics punts de l'Inquer. Al descans, Espanya arribava només 4 punts per sota el marcador. Però la represa va ser demolidora per a les aspiracions dels d'Escariolo. Bismarck i Randolph s'uniren a la festa eslovena i varen destrossar Espanya. La distància s'incrementa fins als 16 punts, un obstacle gens salvable. La fe de l'equip s'acaba en aquest quart i el darrer ja va ser una qüestió d'orgull. La il·lusió eslovena i la gran direcció a la pista i a la banqueta varen superar la seva inexperiència. Espanya diu adeu a l'O. Diumenge cercaran acomiadar Juan Carlos Navarro de la selecció amb la medalla de bronze al coll. Perquè això passi, hauran de superar el perdedor del Sèrbia-Rússia que es juga avui.